Per segon cop, el Ball de Bastons de Cambrils ha organitzat la Festa Bastonera, que per primera vegada es va celebrar l'any 2005 i que té caràcter bianual. Les sis colles participants han sortit de la plaça del Setge en Cercavila seguint el carrer Major, carrer del Forn, carrer Creus, Avinguda Independència, plaça Carre Roig, plaça Marianau, plaça de l'Església i plaça d'Espanya, lloc on han fet la ballada final. Malgrat la intensa calor del dia, un nombrós públic s'ha aplegat per seguir la festa, aplaudint les actuacions de cada colla al cor del casc antic. A la trobada han participat els bastoners de Salou, els de l'Aleixar, els de l'Arbós del Penedès, la colla de l'Orfeó Reusenc, els de l'Esbar d'Ensaire de Santa Llúcia de Reus i la colla local Ball de Bastons de Cambrils. En el marc dels actes de la Diada, sis colles bastoneres s'han aplegat pels carrers del nucli antic per participar en la segona Festa Bastonera de Cambrils. Esther Rabassó, Revista Cambrils, Diari Digital.